Necessites equipar-te per practicar el teu esport? A Base Font Esports sabem que et convé en tot moment i t'aconsellem en la teva tria. Som la base del teu esport. Confia en nosaltres. Hotel Restaurant La Perla. Hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'Hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Hola i benvinguts una setmana més a la banqueta d'Olot Televisió. Hem viscut un cap de setmana amb molt de patiment, molta tensió, molts de nervis, però al final s'ha aconseguit la victòria cadascun dels actes que la banqueta ha decidit anar a gravar per exposar-los a tots vostès, els espectadors. I el que està clar és una cosa, al final del partit, quan s'aconsegueix la victòria, el somriure ens queda en els nostres llavis. És una llàstima perquè hauríem de ser així sempre, sempre amb un somriure que ens il·lumini la nostra cara. Però benvinguts siguin totes les victòries perquè poder confirmar les trajectòries triomfants dels equips de casa nostra. Quin cap de setmana que hem viscut! Sembla que la llum del lluerni ha tocat les nostres gravacions, resoltes totes a favor dels garrotxins. Les victòries tenen gustos de molts tipus. Hi ha la victòria esgotadora i emocionant, com la que vam viure amb el tennis taula Olot, que es va imposar després de 4 hores a l'Irun, líder de la categoria i que es manté en aquesta posició només perquè ha jugat més partits. Qui també es va imposar un líder va ser el Club Bàsquet Olot contra el Sabadell. La seva victòria, però, té un gust de confirmació de la feina ben feta. L'Olot ens porta a una altra forma de guanyar. La seva afició va gaudir d'una victòria arrasadora, una maneta per tombar el Cué de tercera amb pòquer de gols de Marc Mas. Però també viurem molts altres moments, de vòlei, de bàsquet, de futbol i d'atletisme. Com sempre, ho veurem asseguts a la banqueta. I comencem parlant de tennis taula, perquè el club de tennis taula Olot és líder virtual de la primera divisió nacional. Això sí, van ser necessàries 4 hores de tennis taula de gran nivell i de patiment per tal de doblegar l'Irun Leca NA, que es presentaven com a líders a la pista olotina. Malgrat que en aquesta lliga doncs, hi ha dobles i triples desplaçaments, en aquests moments el líder segueix sent l'Irun, que tot i així ha perdut un partit en contra del que té el club tennis taula Olot, que es manté imbatible en aquesta categoria, després de guanyar per 4-16-3 en un partit, com diem, molt sofert i amb més de 4 hores de joc davant dels bascos. El partit de tennis taula que es va viure diumenge al pavelló d'esports d'Olot no era apte per a patidors. Els aficionats van haver d'esperar més de 4 hores per conèixer el desenllaç d'un maig, que anava d'un cantó a l'altre sense que cap dels equips aconseguís un avantatge clar. Al final, el club tennis taula Olot amb Erlander es va imposar el líder provisional, l'Irun Leca NA Basc, per 4-3, després de tot un matí intens on ningú dels dos va voler deixar anar la tovallola. L'Olot va aconseguir situar-se 2-1 al marcador, però quan semblava que el partit es decantava al seu favor, Jordi Piella i Òscar Gallego van prendre els seus dos primers punts de la temporada de forma consecutiva. Nosaltres dos som jugadors de perdre molt pocs partits durant tota la temporada, molt pocs. De fet, a dia d'avui hem perdut 2 partits cadascú. I bueno, sí, clar, el partit que es doni que tots dos perdem un punt és un partit que l'Arnau, en aquest cas, va haver de fer la seva feina i puntuar per poder treure el partit endavant. Això feia que Arnau Roca hagués de resoldre favorablement un punt decisiu. Després de perdre el primer set,
Roca va remuntar per posar de nou l'empat en el global del partit. Al final va decidir el partit de dobles, on l'Olot disposa d'una de les millors parelles de primera divisió, formada per Piella i Gallego. La nostra intenció és guanyar-ho tot. Sabem que Figueres perdrà molt pocs partits. De fet, et diria que no sé si perdrà algun partit més, que no sigui amb nosaltres. ¿Vale? L'avantatge que ja els hem guanyat la primera jornada, però com et dic, la nostra idea és anar partit a partit i mirar de guanyar-ho tot, perquè sabem que si volem quedar primers, i és molt important de cares a la fase de descens quedar primers, hem de guanyar pràcticament tots els partits. L'Olot es manté així imbatut a la categoria amb 4 victòries en 4 partits i és el líder virtual de la divisió. El proper enfrontament el jugarà contra el Vilafranca el pròxim dissabte a 12:15 del matí a la capital garrotxina. I aquesta podria ser una de les notícies destacades de la temporada, perquè per primera vegada a la natació gironina, un equip de la demarcació s'ha aconseguit classificar per la Copa d'Espanya de Natació Absoluta. Es tracta de l'equip masculí del Club Natació Olot, i per aquest motiu avui en tenim una representació aquí a la banqueta d'Olot Televisió. Es tracta d'Albert Martí, nedador del Club Natació Olot. Benvingut a la banqueta. Moltes gràcies. El seu entrenador, Antonio Oliveira. Gràcies. I també estem parlant amb David Granados i Òscar Saura. Benvinguts. Merci. Primer de tot, us volia preguntar, és la segona vegada que intentàveu aquest assalt, la segona que s'ha aconseguit per fi en aquesta segona intentona. L'intent fallit de l'any passat us va donar motivació de cara a aconseguir-ho aquest any? Sí, perquè ens vam quedar a poques posicions per arribar a la Lliga Virtual i per què no intentar un altre el següent any amb nedadors joves que han vingut aquest any i era possible. Vosaltres éreu conscients que l'any passat us vareu quedar a les portes, es pot dir així, no? I què vareu aprendre l'any passat de cares a millorar-ho en aquesta edició? Doncs entrenar i intentar millorar marques, millorar també tema de relleus, que també sumen més punts, i senzillament constància i intentar entrenar tot el que es podia per millorar el temps. Tots esteu d'acord amb el que diu l'Albert, més o menys, o encara hi afegiríeu alguna... No, suposo que sobre ser-ne més conscient, no? Quan competeixes ets més conscient de el que t'estàs jugant, d'allà on pots arribar, de les possibilitats que tens, i suposo que també és més pressió, i en un moment donat pot ajudar-te a competir millor. No sé si us vareu parlar entre tots vosaltres per mirar d'aconseguir aquest resultat, per mirar de mentalitzar-vos. No sé com es treballa aquest aspecte. Bueno, parlant-ne ben bé, no, però ja són objectius, encara que no en acabis parlant personalment, són objectius que tothom té mentalitzats, que s'han d'intentar aconseguir com es pugui, i en un bon equip i tots junts es pot aconseguir, és possible. Antonio, dèiem abans de començar aquesta entrevista de que pel que tenim coneixement és la primera vegada que es classifica un equip gironí per la Copa d'Espanya. Com es classifica un equip per aquesta competició? Bueno, és el primer equip masculino que se classifica. Perquè fa 5 anys el femení del Club Natació Olot també va participar. En el 2012 creo que fue, nos fuimos a Valladolid a nadar también a la segunda división y hasta que tenemos conciencia no hay ningún equipo antes que lo haya conseguido, del club seguro que no, de Girona por lo que tenemos entendido tampoco, y bueno, es seguir un poco la línea que empezaron las chicas hace 5 años, es una competición muy importante, muy interesante y era un objetivo prioritario para nosotros. Succeïu, com has dit, a les noies, que ho van aconseguir fa 5 anys enrere. Hi ha similituds entre l'equip actual i l'equip de llavors, l'equip femení? No muchas. No muchas. Quines diferències ens trobaríem? El equipo de las chicas que se clasificó era un equipo mucho más joven, era un equipo que tenía mucho potencial en unas determinadas pruebas, pero teníamos ciertas carencias en otras. En cambio, el equipo de este año es un equipo que es una de las cosas que aprendimos la temporada pasada, necesitamos más equilibrio en todas las pruebas, es un equipo muy versátil, que a la hora de hacer la inscripción teníamos muchas combinaciones posibles, y era un equipo además con un potencial enorme en las pruebas de relevos, que son fundamentales. No sé si us veieu amb una competència sana amb l'equip de noies, perquè això de que vosaltres classifiqueu elles no sé com es porta. Suposo que va a temporades, no? Quan elles
es van classificar, doncs nosaltres no tenim tan bon equip, més érem més joves i contra nedadors absoluts ho teníem més difícil. I ara és al revés, elles són més joves que nosaltres, nosaltres som més grans, tenim més experiència, també hem assolit més nivell, entrenem més hores, però vamos, crec que això va per temporades, no? Vosaltres sou el primer equip masculí en aconseguir-ho de la demarcació de Girona, pel que tenim entès, com hem dit abans amb l'Antoni. Us sorprèn aquesta dada? Jo pensava, sense saber-ho això ara, que equips com el Banyoles, perquè jo tinc un germà que havia nedat i deia que el Banyoles era molt bo, Girona i coses així, però jo pensava que algun equip d'aquests ho havia arribat a aconseguir, però veient això, sí, sí. La veritat és que em sorprèn. I us satisfà? I tant. Sí. O sigui, el fet de poder ser els primers que... Que és un orgull, sí. Sí, sí. Com ho valores tu, Antonio, aquesta classificació? Yo lo valoro muy positivamente, es algo muy complicado, porque siempre en los equipos de Girona, nosotros, los demás también, han habido nadadores muy buenos, campeones de España, nadadores internacionales, pero para clasificarte para la Copa de España necesitas un equipo, no solo un nadador puntual. Y bueno, necesitas mínimo para puntuar en todas las pruebas, son 8 nadadores de un nivel alto, porque estamos hablando que nadas con equipos de toda España, de ciudades grandes, y no es fácil juntar al menos 8 nadadores. Entonces hemos incluso juntado para la inscripción a 9 nadadores del club. Es muy importante, es difícil, lo que pasa es que ellos se lo han currado, han luchado mucho y bueno, fruto de ello estamos aquí. ¿Vosaltres us veieu en el vostre millor any, aquest 2016, a nivell de natació? Sí, potser sí. A nivell d'equip? A nivell d'equip, sí, a nivell personal també, com us veieu? A nivell d'equip sobretot, sí. Sobretot a nivell d'equip? Sí. Sí. Per quins motius us veieu més complets vosaltres? Perquè feia anys sempre hi havia algú que entrenava més, un que entrenava menys, però aquest any molta gent està entrenant moltes hores, nosaltres tres estem entrenant quasi sempre els mateixos dies, i els més petits de l'equip també entrenen l'oceà. O sigui que en aquest equip jo crec que sí, no dels més forts, sí, sí. O sigui, va millorant el que és el compromís, podríem dir-ne dels nadadors. Sí, cada any va millorant. A més, també aquest any heu aconseguit poder ascendir en la Lliga Catalana, juntament amb els altres membres del Club Natació Olot, d'aquesta gran família que formen el Club Natació Olot. Però centrant-nos en la Copa d'Espanya, quins han de ser els vostres objectius que us heu de marcar de cares a la competició que tindrà lloc a Mataró del 5 al 7 de maig, si no m'equivoco, de l'any vinent? Quins han de ser els vostres objectius? Bueno, principalment cadascú en particular les seves proves intentar donar el màxim que es pugui. D'aquí a aquests, fins al maig, entrenar tot el possible, entrenar molt bé i anar superpreparat ja per el dia de la competició, estar al 100% tant per individual com per als relleus, que és un punt essencial que cada membre del relleu ha d'estar al 100% per poder donar el màxim. Sí, que us gira feina, no? Podríem dir-ne. Sí. Vosaltres, quins objectius us marqueu també? Us marqueu els mateixos que l'Albert? Bueno, suposo que en aquesta competició, al ser una competició d'equip i on no t'hi jugues només el teu, no? O sigui, en una prova individual, si en una competició que no sigui aquesta, si la lies tu, el marrón te l'emportes tu i ja està. Però, en canvi, en aquesta competició és com que hi ha aquesta pressió afegida de l'equip, d'estar en un lloc tan important i de notar tot el suport dels teus companys, no? Tant els que estan allà a la competició amb tu com els que es queden aquí a Olot, l'equip femení, suposo que t'ajuden a competir a un nivell molt més alt, vas molt més mentalitzat, no sé. És com molt diferent d'una competició normal, com la de la setmana passada, per exemple, és molt diferent. I llavors, clar, els objectius allà, doncs, donar el màxim, intentar satisfer les expectatives que tenia la gent de tu i, doncs, això, portar l'equip el més amunt possible. ¿Estás de acuerdo con estos objetivos, Antonio? Sí. Básicamente, el objetivo número uno es que cuando se tiren al agua,
en cada prueba que naden den su 100%. Eso es el punto básico, que no haya fallos, que no haya descalificaciones para perder puntos, y a partir de ahí pues intentaremos quedar lo más arriba posible. Bé, doncs jo des de la bancada us dono l'enhorabona per haver aconseguit aquesta classificació a la Copa d'Espanya com a equip masculí del Club Natació Olot, Albert Martí, Antonio Oliveira, David Granados, Oscar Saura i juntament també amb els nedadors Víctor Aguilera, Roger Coma, Gerard Martí, Isaac Martí, Martí Palma i Álvaro Ruiz. Des d'aquí, des de la banqueta, l'enhorabona i moltes gràcies per haver vingut avui en representació de tots aquests nedadors aquí a la banqueta. Gràcies a vosaltres. A vosaltres. Gràcies. El sènior femení del Club Bàsquet Olot va demostrar que cada setmana de quina pasta està fet després de guanyar el líder, el Sant Nicolau de Sabadell, per 62 a 52. Els visitants arribaven invictes a la pista olotina, però no van tenir res a fer contra un equip dirigit per Albert Ferrés, inspirat, que va gestar la victòria al final de l'últim quart després d'un partit treballadíssim. Demostrant el nivell que tenen i donant un cop de puny damunt la taula. Així, les noies del Club Bàsquet Olot van passar per sobre de les líders de la Lliga, les noies del Sant Nicolau de Sabadell, a les que van guanyar 10 punts, 62 a 52. Ja ho avisava l'entrenador olotí a les seves noies abans de començar el partit, la diferència la marcaria qui més corregués i qui millor defensés, i les noies no van defraudar. Tot i que va costar molt, les olotines van aguantar bé el bon ritme anotador de les de Sabadell en un inici poc prometedor per les locals. Sempre remolca el marcador, les garrotxines van aconseguir el que semblava impossible, marxar al descans perdent per només un punt. Bueno, no hemos hecho lo que teníamos que hacer. Hemos jugado todo lo contrario a lo que veníamos a jugar, que era a defender y no hemos defendido, nos han roto el uno contra uno. Las hemos dejado tirar muchos tiros libres y ofensivamente no hemos buscado nuestro punto fuerte, que es el juego interior, y hemos hecho más tiros exteriores de los que tocaban. Potser el Lluerni les va il·luminar el descans, del que van sortir transformades en un autèntic malson defensiu per les jugadores rivals. Un major encert en alguns llançaments fàcils hagués provocat un marcador d'escàndol. Però evidentment el Sabadell era el líder i no podia posar les coses fàcils. No va ser fins a falta de 5 minuts pel final de l'últim quart que la diferència va quedar marcada en uns 9 punts de mitjana, suficients per impedir la remuntada visitant. Ha sigut un partit que d'entrada molt baixa anotació quan hem començat a jugar. Després, penso que en dos períodes ha passat tot el negatiu que ens podia passar, o sigui, desencert nostre. Un encert fins i tot amb un punt de sort per part d'elles, tècniques, vull dir, han passat moltes coses els dos primers períodes que fins que nosaltres no hem definit clar com volíem defensar, sobretot com volíem defensar, no ha sigut quan hem pogut començar a marxar el marcador i a plantar cara al partit. Les olotines visitaran el barri de Gràcia de Barcelona en la propera jornada per enfrontar-se a un històric com el Lluïsos de Gràcia. Aquest partit contra el Lluïsos de Gràcia serà el proper dissabte a les 8 del vespre. I hem de recordar que l'Olot és tercer d'aquesta primera catalana. És una sola victòria dels líders Mataró i Sant Nicolau. I en aquests moments estem veient imatges del partit entre el Mataró i el Club Bàsquet Garrotxa. El Club Bàsquet Garrotxa va perdre contra el Mataró, segon classificat de primera catalana, per 75 a 65. Els d'Adrià Mercader són 300 i tenen un partit vital la setmana que ve contra el 14è classificat, el Malgrat, dissabte a les 7 de la tarda al pavelló de Sant Joan les Fonts. De totes maneres, no cal amoïnar-se en excés perquè fins al 10è classificat tots els equips estan empatats. I ara sí, és l'hora de parlar de la Unió Esportiva Olot i de la magnífica golejada que va aconseguir contra el Sabadell B aquest passat diumenge amb pòquer de gols d'un davanter que, bé, esgotarà tots els qualificatius com Messi a la categoria, podríem dir-ne, com és Marc Mas. Pep Solés, benvingut a la banqueta. Gràcies per convidar-me. I també Miquel Bosch, també benvingut de nou aquí al plató. Moltes gràcies. Com valorau el partit que va fer l'Olot aquest diumenge? Bé, jo penso que ha estat el millor partit que hem fet a casa. L'equip va sortir molt motivat, va sortir sabent el que havia de fer, això crec que és molt important, i de moment confiança total en l'equip, vull dir que jo penso que quedarem dels dos primers, vull dir, però seria bo poder quedar primer, però bueno, jo crec que els dos primers, jo crec que l'Olot hi quedarà. Ets el mateix per a Quel? Sí, l'Olot va fer un bon partit, sí que és veritat que només de començar va marcar, que això també li dona confiança en el marcador, i també, doncs, val a dir que
de l'11 inicial doncs, hi van haver quatre jugadors que la setmana passada inclús algú era titular i aquesta setmana estava a la graderia, van sortir uns altres, ho varen fer bé i doncs, bueno, tenim la plantilla doncs, de 18, 17, 18 enxufada que tothom, qui més qui menys, pot jugar. Anem a veure les imatges d'aquest partit. El resum, la crònica d'aquest Olot Sabadell B que arrencava l'estadi municipal d'Olot on hi van haver-hi un xic més de 1.100 espectadors. Entenem que també la visita del cué de la categoria és una bona entrada, més de 1.000 espectadors. Molt bona entrada, sí, sí. Però de totes maneres tampoc només passa de les millors de la temporada. Això sí, Marc Mas va saber satisfer els que van assistir a l'estadi municipal. Aquesta és la primera oportunitat del partit. El Sabadell B començava avisant de que vendria cara també la seva derrota, tot i així. Hi va haver-hi jugadors com per exemple Alfredo que recuperava aquesta pilota i deixava aquesta assistència per Marc Mas per marcar el primer gol del partit. Ja de bones a primeres, al minut 9 de joc. Molt aviat aquest gol va arribar. I una gran jugada de l'Alfredo, que per cert, després amb vosaltres us va dir el míster que el havia posat perquè havia posat el tuit aquest de les sabates. Vull dir, però no, hi va estar molt bé l'Alfredo, va jugar molt bé. I la va tenir, també, o la segona part la va tenir. I la va tenir. Creieu que es va reivindicar l'Alfredo? Bueno, és un jugador molt jove, que té unes qualitats, és un jugador molt ràpid, és un jugador que desequilibra en atac, li falta experiència, evidentment, perquè és un nano jove, però si li donen minuts i pot anar jugant partits, jo crec que és un jugador que ja es pot quedar definitivament al primer equip i això juvenil doncs, ja pot deixar-ho. Hem vist una oportunitat del Sabadell, perquè també va tenir molt tímid el Sabadell, una d'Eric Vilanova, i aquest va ser el gol anul·lat perquè va tocar la pilota Sergio al xut de Marc Mas. Però Marc Mas tenia gols per tota la tarda. Sí, sí. Aquí tenim la centrada de Vigues i com Marc Mas creua perfectament el coll per enviar aquesta pilota al segon pal del porter. Suposo que per un porter defensar aquest tipus de rematades és allò més complicat perquè t'agafa peu canviat. Sí, el que passa que aquí el porter jo crec que podia fer alguna cosa més, però bueno, sí, certament és complicat. He dit de cares a aquestes rematades que giren completament la dinàmica de la trajectòria de la pilota. L'agrada, com sempre, animant a l'equip, això ja són imatges de la segona part. Veiem aquesta oportunitat que es convertiria en el tercer gol de Marc Mas. Aquí només va haver de posar el peu bé per enviar la pilota al fons de la xarxa. Ja molt fàcil, aquí ja començaven a caure, aquí ja s'intuïa la golejada. El Sabadell aquí ja havia perdut els papers i havia perdut tot, vull dir que podies marcar fins i tot més gols. Sí, sí. He de dir que vaig perdre un cafè perquè jo vaig dir que l'Olot no marcaria 5 gols en aquest partit, o sigui que vaig perdre un cafè que hauré de pagar, sort que només aquesta és un cafè. Aquesta jugada, aquesta està molt bé, el centro. El centro està molt bé, com la baixa Blázquez també està molt bé, perquè la pilota li venia de l'altra banda. De totes maneres, cal remarcar que aquest noi és un noi que té gol. Fixa't que els gols que fa, tant sigui de cap, s'anticipa, està en el lloc més adequat, vull dir, és un delanter centro que jo m'atreviria a dir que si l'any passat haguessin tingut aquest jugador no haguessin baixat de segona B. Sí, potser no hagués marcat tants gols com els que potser porten aquesta temporada, però perquè recordem que en porta 14, sí, en 14 jornades. Sí, sí, està molt bé. Però de ben segur que... És una cosa que a vegades... Haguessin tingut més producció ofensiva o més resultats, segurament. Segurament, i és un home d'àrea que viu del gol. Aquí estan veient diverses oportunitats, veiem aquesta d'Uri Santos, al final el resultat podia haver estat d'escàndol, i això és el gol de José Martínez, que, com bé ell va dir al final del partit, es va... mostrant com un home decisiu en aquestes jugades d'estratègia, quan la temporada passada tampoc hi participava molt, ell era l'home que tancava al darrere, i en canvi aquest any està entrant molt més a l'àrea a l'hora de rematar aquestes pilotes. Suposo que l'experiència també juga un grau a favor en aquest sentit. I aquí veiem l'última oportunitat del partit, on Dembo... Costava més tirar-la a dintre, a fora que dins. I amb aquestes mans al clatell, de decepció. No hem d'estar decepcionats per aquest partit, perquè l'Olot va fer gaudir a l'aficionat. Fins i tot algun que va marxar abans d'hora a casa es va quedar sense veure aquest darrer gol de, de José Martínez. Segur. Però una mà magnífica per demostrar que l'Olot és un dels equips a batre d'aquesta categoria. Molt probablement estem parlant d'un dels equips forts, parlant del més fort, potser. Jo crec que l'Olot aquest any... La mala sort és que li ha sortit el Peralada, perquè si no, estic segur que quedaria primer. Però bueno, s'ha de comptar amb el Peralada i ja està. L'Olot té que fer valdre el que té
I jo penso que el primer o segon lloc l'hem de tenir. S'ha de quedar aquí. Vilafranca no pot fer ombra a aquestes posicions? Bueno, sí, també el Vilafranca és un dels equips que també estarà dalt. També pot haver-hi algun equip que, a mesura que passi la segona volta, també pugi i estigui dintre la zona d'aquest grup. Però sí que val a dir que tots aquests punts que s'han fet, distanciant-se de la zona de play-off, tens marge de que si tens una ensopegada encara hi ets i tens doncs, bueno, l'opció de poder ser tota la temporada dalt, que és el que tothom vol, estar dalt. Compto amb el Vilafranca perquè és l'única de moment. Segueix una mica el ritme de Peralada i Olot que s'estan mostrant, a diferència dels altres equips, a partir del quart per baix, el quart és l'Escó, que sembla que està recuperant la bona línia, però estan a molta distància. En principi ha de ser-hi. El Vilafranca té una cosa diferent de l'Olot i del Peralada, que té el mateix bloc que l'any passat, i ha fitxat dos o tres jugadors bons. Alguns jo crec que l'Olot ho podia haver fitxat. Vilafranca té dos jugadors molt bons. Llavors, vull dir, el Vilafranca s'hi haurà de comptar, però jo penso que tal com està l'Olot en aquest moment, jo confio plenament en nosaltres. Bueno, diumenge ho marcarà. Jo penso que diumenge, si guanyem el camp de la Jonquera, jo penso que l'Olot serà un ferm candidat a quedar primer. Ho dic així, és de clar, perquè jo crec que ho podem fer-ho. Ara parlarem de la Jonquera i de les complicacions que hi poden haver de cares a aquest partit i també de cares amb el que resta de la temporada, com ens va explicar Ramon Calderé a la premsa després del partit. Però, primer de tot, si haguéssim de triar un jugador del partit, crec que ho tindríem tots clar, no?, d'aquest diumenge. Clar, com un jugador fa 4 gols i està encertat de cara a porta i veus que, bueno, que ha fet això, evidentment que... Però hi ha jugadors que a vegades no es veuen gaire i també, doncs, també se'ls hauria de destacar, no? No perquè hagin fet gols, sinó perquè han destacat durant tot el partit en fases que potser no han participat en el joc, però sense pilota també a vegades s'observa doncs, que han fet un gran partit. Ara sí. Parlarem d'aquest jugador. Si et sembla, anem a dir qui és la figura del partit, que com no és Marc Mas, el davanter de Sils, que ja porta 14 gols en 14 jornades, surt a gol per partit, una estadística que és brutal. Magnífica. Porta dos gols més que la mateixa jornada portava en Carlos Martínez l'any 2012-2013. I tenint en compte, a més a més, que Marc Mas té un complement fantàstic. Si no m'equivoco, sí. Els dos darrers partits no ha marcat gol, però en Sergio, però ben segur que ha mostrat molt també Sergio. I tant. Altres jugadors del partit, quins destacaries? Bueno, jo potser aquesta setmana destacaria la feina que ha fet Héctor Simón. Héctor Simón, doncs, veiem aquest any com juga molt més. Està molt bon to. Està en un to molt bo, doncs és un jugador que sempre s'ofereix. Potser aquesta categoria doncs, li va millor, no té tant de... Al contrari, potser no pressiona tant. Sabem que és un migcampista doncs, que, bueno, que té una visió de joc molt bo. L'única cosa que potser a casa li faltaria, com a vegades hem dit, no? Com juga amb Eric Vilanova, al mig del camp, aquesta setmana ja hem vist que l'Eric l'han situat al cantó de la banda, que potser no és el seu lloc, però es complementen molt bé ells dos, perquè com en aquells moments Eric juga més en una posició més endavant, l'Héctor Simón li fa més la cobertura darrere i té més llibertat de moviments. Vull dir, són dos complements que per mi al mig del camp és clau de l'Olot aquest any. Pep, en destacaries algun tu de jugador? Jo, bueno, d'acord que ho va fer molt bé i està en un bon moment ara l'Héctor, però destacaria l'Abel, que ahir em va agradar que tornés sí, a jugar l'Abel, també. Que va estar, bueno, va estar bé. Jo penso que el dia de parlar d'aquests hem de tenir algun jugador també d'aquestes característiques, perquè hem de guardar bé al mig del camp, sí. I sobretot l'Abel, perquè bueno, jo crec que d'aquí a postpartits es convertirà en el jugador... Està a dos partits, per igualar el rècord d'en Martí Gratacós. Jo això m'agradaria perquè s'ho mereix. I tant, que ens agradaria tots. Ho farà sí, segur, ho farà. Dir, si no té alguna lesió greu. I bueno, també és un jugador que... Jo penso que la seva feina ara, a part de ser el capità, és tenir un bon ambient al vestidor i aportar l'equip. Ell ja té una edat i ha d'aportar l'equip en moments que l'entrenador necessita i jo penso que això és perfecte. Sí. I després també deixem dir que ahir vam jugar amb 7 jugadors d'aquí a la comarca, això també és molt important, ja n'ha part amb Blasqui dels altres 6 sortits del planter, i això, vulguis o no, l'equip li dona un plus molt important perquè doncs, la gent és d'aquí i això, vulguis o no, es nota. Sí.
Que compromís és el que ens agrada aquí a la banqueta de la Unió Esportiva Olot, a més amb tots els jugadors que estan enxufats amb el mateix projecte. Ara, però, és l'hora d'escoltar les valoracions que feien els entrenadors un cop acabat el partit en aquesta roda de premsa que ens va deixar diversos titulars. Comencem per la valoració que feien tant Ignasi Sanabra com Ramon Maria Calderé del partit entre l'Olot i el Sabadell. La primera que han tingut pràcticament l'han ficat dins de l'escaire, nosaltres ja hem tingut dues prèvies per adelantar-nos i bueno, el nostre pla de partit era esperar, intentar aguantar el 0-0. Sí que teníem un pla B per anar a apretar dalt, però els espais aquí són molt grans, veníem molt marmats amb les baixes, sabíem que la banqueta la podíem utilitzar poc i bueno, doncs hem decidit esperar i bueno, doncs, amb el 3-0 hem decidit treure tots els jugadors que tenien quatre grogues, per dibuix de la plantilla amb els que havien vingut a cada equip una mica descompensat, però bueno, preferíem anar-nos amb un resultat avoltat que els jugadors veiessin la cinquena groga ja que la setmana que ve ens la juguem contra el Manlleu. Ja vaig dir que el Sabadell és un equip ràpid, un equip doncs, valent, un equip que juga bon futbol, però evidentment com a joventut que té també ho podíem aprofitar. Aquest és el mèrit de l'equip, que ho ha sapigut aprofitar, no? I jo ja deia, el respecte màxim, tenir els peus a terra i, bueno, i anar tots junts, que arribar a dalt de la muntanya, si algú vol arribar al sol, és molt complicat amb aquest joc col·lectiu. Tenim que arribar tots junts, agafats de la mà, i penso que és el camí, ho estan entenent i content per això. Ramon Maria Calderé destacant aquest compromís. Es nota aquest compromís a la plantilla, bueno, creieu? Semblaria que sí, semblaria que tothom, doncs, en aquest cas, està tots amb una. Sí que és veritat que si tens la plantilla contenta, que més o menys els minuts els va repartint amb tothom, fa que els resultats acompanyin. I s'ha demostrat que quasi bé tothom, a part d'aquesta última baixa, el Timor de Litus, que ha marxat, que no tenia minuts, tots els altres van tenint minuts i pot ser que un dia un jugui titular i l'altre dia estigui a la graderia. Això és bo. El proper partit que jugarà l'Olot serà contra la Jonquera, un rival a priori són pitjors que la Unió Esportiva Olot, podríem dir-ne, els dirigits per Axel Bizuete, però amb una característica molt important, i és que són, si no m'equivoco, l'equip menys golejat de la categoria, un equip que és ultradefensiu i que intenta aprofitar el que pot dins de les seves pròpies limitacions. Anem a escoltar primer de tot el que deia Ramon Maria Calderé, perquè va fer que Blázquez, de lateral de la Unió Esportiva Olot, veiés la cinquena targeta groga. I això és el que opinava Ramon Maria Calderé després del partit sobre aquesta acció. Estava buscada, sincerament, no anem a dir una cosa que no sigui. Bueno, el volem tenir respectat molt el partit, però bueno, és un partit també serà complicat a la Jonquera, tenint en compte que la Jonquera, si no recordo malament, no hi ha cap equip que li hagi marcat dos gols. Crec que no, crec que el bagatge per la mínima i tal i qual, per tant, serà un partit molt complicat, però bueno, potser doncs, hi ha jugadors que ho poden fer de lateral, com en Micaló, que ho està fent fora de casa, potser de lateral esquerre, doncs aquesta setmana ho podria fer lateral dret, o el Quique Sánchez, que també ja ho ha fet. Tenim, però bueno, sincerament no enganyo de que el vull tenir lliure per al Peralada, pel Vilafranca i els partits que vinguin. No? Ell diu que és decisió seva, però clar, Blázquez és potser el lateral que té més projecció ofensiva, el que sap determinar millor quan pujar a l'atac en aquesta plantilla de la Unió Esportiva Olot. I per tant, davant d'un equip com la Jonquera, no sé si això pot obligar a una modificació de l'esquema. Ho dic perquè fins i tot em podria arribar a plantejar fer una defensa de 3 de cares a atacar més els jonquerencs. Sí, però jo crec que la Jonquera no ho farem això. Penso, si som intel·ligents, jo crec que no ho hem de fer això. La Jonquera és un equip que ho has dit molt bé, amarrar molt a darrere, intenta que l'altre equip no tingui espais, la pilota no els importa no tenir-la, defensen molt bé, i nosaltres jo penso que, efectivament, en Blázquez és millor que estigui el dia del Peralada que el dia de la Jonquera. La Jonquera, en Micaló o qualsevol altre jugador, crec que ens irà bé, inclús poder defensivament, poder millor inclús que en Blázquez. Vull dir, jo penso que la Jonquera és un camp petit, que tampoc és... Aviam, millor que jugués amb Blázquez, no? Però que penso que és un camp perfecte per fer jugar amb un altre jugador. També hi havia la variant de posar Quique Sánchez a l'entrada. Sí, home, i tant. Quique Sánchez també ha jugat alguna vegada, ho ha fet molt bé. És un jugador que pot cobrir la plaça de Blázquez. Però jo crec que si l'Olot va a la Jonquera, ha d'anar a buscar el partit. No ha d'anar a defensar-se i mirar... Doncs, bueno, ha d'anar a sortir per guanyar el partit, jugar a l'atac. I, bueno, amb la baixa de Blázquez sabem que aquell camp és molt petit, hi haurà pocs espais per poder
fer incursions per bandes, i la Jonquera, el que ha dit en Pep, un equip que es defensa molt bé, va buscar sempre en segones jugades pilotes llargues, esperar a veure què passa, i segurament serà l'Olot que haurà de portar la iniciativa i anar per buscar el partit. Sí, anem a escoltar l'altre tall de veu que va deixar Ramon Maria Calderer sobre com és d'àmplia la plantilla de la Unió Esportiva Olot. El mercat d'hivern doncs, acabarà el gener. A veure, ja ho sap el Sergi, jo, un jugador del club ho tenen que entendre. Si han marxat tres, almenys algun té que venir. I això, lògicament, ho demanaré. Bueno, ho dic ja perquè ho sap ell, però bueno, hi ha temps. També en Sergi fa la seva tasca, ja va veient partits per ahir d'altres categories i veurem si el club bueno, em pot donar com a entrenador doncs, aquesta possibilitat. Calderer diu que la plantilla és curta. Creieu que és curta i què ens falta? Home, pot ser curta en el sentit d'efectius, perquè 17-18, em sembla que són 18, no? Que sí. Semblaria que s'hauria de buscar un altre fitxatge, a més, si es vol estar dalt, s'hauria d'anar a buscar un fitxatge bueno, que interessi segons quina posició, potser més a darrere, que no pas a mig del camp a davant, però sí que seria convenient que poguessin donar-li a Calderer algun efectiu per tenir una plantilla més competitiva i estar dalt amb totes les línies doncs, ben cobertes. Jo penso el mateix, si volem estar dels dos primers, faria falta algun altre jugador, sempre que el pressupost de l'Olot ho permeti, i si han marxat tres jugadors, crec que encara que siguin jugadors potser no molt cars, que la suma dels tres pot fitxar algun altre jugador, penso, sense tocar res del pressupost, si es pot, jo fitxaria un, i si m'apuren, hasta dos. Sí. Però, bueno, que sense marxar del pressupost, eh? Queda molt fins al mercat d'hivern, veurem què és el que passa en aquest període per la Unió Esportiva Olot. Anem a repassar la resta de la jornada de la categoria. Primer comencem pels resultats, el 5-0 de l'Olot al Sabadell, Júpiter 0, Sant Andreu 1, Vilafranca 1, La Jonquera 0, Vilassar 0, Cerdanyola 0, Europa 0, Muntanyesa 1, Escot 3, Granollers 0, Figueres 4, Poble de Mafumet 0, Manlleu 3, Palamós 3, Peralada 4, Castelldefels 0 i Sant Feliuenc 1, Terrassa 1. I a la classificació, Peralada primer amb 37 punts, Olot segon amb 36, Vilafranca tercer amb 31 i ja a molta distància, 14 punts a Olot, l'Escó quart amb 22. Per la banda baixa tanquen la classificació el Manlleu, que no acaba de tenir sort a l'hora de tancar els seus partits, amb 11 punts, Vilassar amb 10 i Sabadell B amb 8. I ara anem a repassar els gols de la jornada i comencem pel partit entre l'Escó i el Granollers, que va acabar 3-0 a favor dels tarragonins. Aquest és el primer gol marcat per Jordi Casals. En veurem un altre també marcat per Casals, que és el que ve tot seguit. I qui feia el tercer era David Silva, un escó que mica en mica doncs, va escalar en posicions. Després d'un inici una mica dubitatiu de la temporada, també era dels equips cridats a estar en aquesta part alta de la classificació. Això ja és el partit. Europa 0, Muntanyesa 1. Això és un gol anul·lat a l'Europa, que la va tenir al final del partit, el van anul·lar per fora de joc, però Montoro, el gol de Montoro va valdre per amarrar els 3 punts per la Muntanyesa. A Figueres, tots els gols van arribar a la segona part, en aquest 4-0 contra la Pobla de Mafumet. I qui també va fer pòquer en aquesta jornada va ser Moja Xabura, va ser l'autor dels 4 gols figuerencs. El Figueres, que també sembla que jornada rere jornada també comença a tenir bons resultats. Aquí Olot també es va fer el gol, aquest en Moja. I com el públic es rendia a Xabura. Això és imatges del derbi barceloní entre el Júpiter i el Sant Andreu i Antoni Alcubé marcava el gol de la victòria en aquest derbi barceloní. Un derbi que, bé, pels que no ho saben, entre el Sant Andreu i el Júpiter, que si no m'equivoco és d'Horta, doncs és dels més disputats. Això són imatges del Vilafranca, la Jonquera, gol per 1-0, gol de Víctor Oribe, al minut 53 de partit. I això ja són imatges del partit entre el Manlleu i el Palamós. Jordi Omatell marcava el primer, un molt bon gol. Semblava que les coses potser anirien diferent aquest cop pels usonencs, però Aleix Feixes empatava de penal al cap de pocs minuts. Això són imatges de la segona part. Tornava a avançar Frederic Juanes, feia el 2-1. Haidur empataria el partit, un gol en pròpia porta de Haidur. Això és una bona jugada del Palamós, que al final xuta, però en pròpia porta Haidur se la posa
a dins. Mala sort pel Manlleu, i ja, encara veurem com no acaba de tancar. Això també és una altra magnífica jugada de Juanes, que posava el 3-2, això ja eren els últims minuts del partit i semblava que el Manlleu per fi aconseguiria tancar i començar a respirar una mica en aquesta part baixa de la classificació, però Marc Medina en aquest servei de corna el deixen rematar totalment sol. No es pot deixar rematar així. La pilota acabava rescatant un punt pel Palamós. Això són imatges d'un partit entre el Sant Feliuenc i el Terrassa, un partit que bé, que els dos equips no estan en la millor posició en aquests moments. Primer marcava Puigades i Sarmiento empatava aquest partit pel Sant Feliuenc. Ara sí, això ja són imatges del Peralada 4, Castelldefels 0. El primer gol el marcava Conaré. El segon, Boniquet, després d'un servei de falta ràpid. I la badava. Sí, sí. Se'n tenen moltes de badades en aquesta categoria, sí. Perquè de gols de falta ràpida se'n van veient. Albert Estellers rematava el segon pal, ja amb el Castelldefels totalment desfet. Jorge Marta anotava el 4-0 definitiu, amb una jugada que el porter... Els dos gols se'ls empassa. Se'ls empassa clarament. El tercer. Sí, sí. Bé, doncs amb aquest resultat... No, al revés, el tercer o el quart. Amb aquest resultat sí, sí, acabem la tertúlia d'aquesta setmana de la banqueta. Esperem guanyar. Creus que guanyarem contra la Jonquera? Que arribarem a la 8a victòria consecutiva? A mi m'agradaria... Hem de passar victòries, eh? Jo ho he explicat al Twitter. L'any que l'Ob va estar més partit sense perdre va ser el 60-67, que va guanyar 9 partits seguits i va quedar campió, eh? No, va fer una segona volta espectacular, que a més va perdre 2 partits, eh? Tota la segona volta va perdre 2 partits. I va guanyar 9 partits seguits i per això va quedar campió. Veiem si podem batre aquest rècord, que seria guanyar el Peralada i, o igualar, guanyar, perdó, guanyar la Jonquera i guanyar el Peralada. Home, abans de guanyar la Jonquera. Perquè si penses només en el Peralada i la Franca, a la Jonquera et pots emportar algun ensurt. Sí, però agafin-se que venen fortes. Sí, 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 però pensa una cosa, que si es va amb mentalitat de guanyar la Jonquera, anar a guanyar la Jonquera, s'encara el partit de Peralada amb moltes més opcions. Veurem què passa properament a la pròxima jornada. De totes maneres, Pep Solés, moltes gràcies per haver vingut avui a la banqueta. A vosaltres. Miquel Bosch, també gràcies una vegada més. Gràcies a vosaltres. El vòlei Olot no va tenir gaires problemes per desfer-se del vòlei Mataró per 3-7-3. Un resultat bo contra les terceres classificades, que no es van trobar còmodes en cap fase del partit. El vòlei Olot va deixar clares les seves intencions de pujar de nou a primera catalana amb una victòria per 3-0 davant les seves màximes perseguidores, les jugadores del vòlei Mataró. I això que el partit no va començar del tot bé per les olotines, que van veure amenaçada la seva victòria al primer set, però que es van saber refer i que van acabar emportant-se el primer parcial. Era un partit complicat per nosaltres, perquè l'Olot va segon, nosaltres anem tercers. Aquesta és una pista molt complicada, rellisca més del que estem habituats, i nosaltres tenim 5 baixes que ja portem arrossegant durant tota la temporada i ens costa. I a més és cert que avui nosaltres no hem estat gens encertats a la recepció, i en canvi l'Olot és un dels equips que millor saca de la categoria. I això ens ha costat molt. El segon set ja va mostrar la cara més habitual de les jugadores locals, que tot i la igualtat en els primers trams del set, van saber tancar el partit aprofitant les secades, que dificultaven molt la recepció als jugadors del Mataró. Bueno, aquest partit ja, per primer partit de la temporada, jo crec que hem començat a estar bé, fortes en defensa i recepció, i hem fallat molt pocs saques, que últimament n'estaven fallant molts, així que crec que ha estat el primer partit que hem pogut jugar tal com som nosaltres. A partir del segon i tercer set, no crec que nosaltres hàgim estat més fortes, sinó que elles han anat més a baix cada vegada i llavors ja hem agafat el domini del partit i ens hem acabat emportant el partit 3-0. Amb l'avantatge dels dos primers sets a la seva esquena, les jugadores de l'Olot van donar un autèntic recital en el tercer i definitiu set, un parcial de 7 punts a favor, aprofitant que el Mataró seguia sense trobar la solució a les secades olotines, va posar el partit massa coll amunt per les visitants, que van caure amb cert estrèpit en aquest últim set. I si la trajectòria de les noies és bona, en canvi el Club Vòlei Olot Sènior Masculí no acaba de trobar la via de la victòria, quarta derrota consecutiva que contra el Barberà per 3-16-1, tot i que els olotins van ser capaços de guanyar el tercer set, se'ls va posar molt coll avall aquesta visita a pista contrària a la pista vallesana del Barberà. En aquests moments l'Olot és novè classificat dels 12 equips que participen en aquesta primera divisió nacional. I anem a repassar la resta de notícies esportives de la comarca. I ho fem començant, com sempre, pel futbol territorial,
Primer de tot anem a la segona catalana, perquè el Bos de Tosca va empatar contra el Bescanó, 1-1. El Bos de Tosca es manté imbatut a la categoria, tot i que va perdre una magnífica oportunitat de derrotar un dels seus màxims perseguidors. Primer es va avançar en gol d'Alejandro Gaitán al minut 39 de partit, però Oriol Sala va empatar al 68 pels de Bescanó. A la classificació, Bos de Tosca es manté líder amb 25 punts, seguit de Bescanó amb 24 i Banyoles amb 24 punts. El Banyoles va donar la sorpresa de la jornada al perdre el camp del Cornellà de Terri en el derbi del Pla de l'Estany. Tanca la classificació base Roses, Can Givert, Palafrugell i Campdevànol, molt lluny de l'equip de les Preses. I a la tercera catalana ens han fet arribar aquesta foto a partir de l'etiqueta de Twitter La Banqueta. Són l'equip de Sant Jaume, que després d'un partit molt igualat va poder derrotar al final el Sant Privat en el camp de l'equip de la Vall d'en Bas. El Sant Privat, hem de recordar que encara no ha guanyat un sol partit aquesta temporada. Va costar el Sant Jaume, però al final Pol Reixac al minut 80 i Isaac Elaraki al minut 89 van aconseguir la victòria i ens van deixar aquesta fotografia per deixar constància de la seva alegria per les nostres xarxes socials. Anem a repassar els resultats de la jornada, que són els que podem veure en pantalla. Quart 1, Porquera 0, Les Planes 3, Besalú 1, Celrà 0, Fornells 1, Sant Pons 2, Sant Joanenc 0, Unió Girona 3, Sant Gregori 3, Gironès Sàbat 3, Santa Pau 1, Sant Privat d'en Bas 0, Sant Jaume de Llierca 2, Les Preses 1, Atlètic Banyoles 0 i Amer 3, Hostoles 3. I a la classificació, el líder del Porqueres amb 27 punts, el Sant Jaume és a prop, a només 2 punts del Porqueres, amb 25 punts. Sant Pons és tercer i l'altre equip garrotxí el trobem amb el Santa Pau a la sisena posició. Tot i així, el Santa Pau ha denunciat una agressió amb un dels seus jugadors, concretament ho ha denunciat el mateix jugador en el partit que el va enfrontar contra el Gironès Sàbat, que està just al seu darrere. Per la banda baixa tenim que tanquen la classificació Les Planes amb 10 punts. Les Planes va destituir Javi García la jornada passada i aquesta jornada ja no ocupava la banqueta de Les Planes Hostoles, Javi García. Les Preses té 9 punts, Sant Joanenc amb 8 punts i Sant Privat amb 4 punts. Recordeu que ens podeu arribar a les vostres fotografies o vídeos a través de l'etiqueta de Twitter La Banqueta. I anem a la quarta catalana perquè tenim imatges del partit entre el Cornellà de Terri B i el Castellfollit. El Cornellà de Terri no va posar les coses fàcils a un Castellfollit que feia 6 jornades consecutives que no aconseguia la victòria, però entre les actuacions del seu porter i al final els gols decisius de Badós al minut 70 i al minut 90 de partit van aconseguir remuntar el gol iniciat per Robert al minut 14. Els resultats de la jornada són aquests: Sant Esteve d'en Bas 3, Atlètic Olot 0, Sedinyà 0, Montagut 3, Cornellà de Terri B 1, Castellfollit 2, Osor 6, Sant Miquel de Camp Major 2, La Cellera 3, Joaneta 0, Abadesenc B 1, Ripoll 3, Camós 2, Atlètic Llierca 1 i La Canya 1, Fontcoberta 2. A la classificació, l'Osor encara no ha perdut cap partit. Ho ha guanyat tot, 9 de 9. 27 punts són els que té i després a la segona posició té el Ripoll amb 25 punts i Sant Esteve d'en Bas és el primer garrotxí a la tercera posició amb 22 punts. I anem a repassar ara el resultat de l'equip femení de primera divisió, el Club Escola de Futbol Vall d'en Bas, que va guanyar el Corró d'Amunt per 5 gols a 6. Amb 5 dels 6 gols de l'en Bas, o sigui, aquí va fer un repòquer, Júlia Santos, que ja porta 28 gols en el que portem de temporada. Això al partit se li va posar molt difícil a la Vall d'en Bas, quan abans de la mitja part va ser expulsada la portera. I a partir d'aquí van començar a venir els gols del Corró d'Amunt, remuntant un partit que fins llavors guanyava la Vall d'en Bas per 0 gols a 3. La Vall d'en Bas està a la quarta posició, amb 19 punts, a només 2 del líder Sant Jordi. Però si hem de destacar alguna cosa del futbol, hem de destacar el que va passar aquest diumenge al pavelló d'esports d'Olot, on es va disputar la millor lliga del món. Tenen les imatges en pantalla. Són els equips del Club Atletisme Garrotxa Groc i posteriorment veuran les imatges del Club Atletisme Garrotxa Blau. Doncs tenim aquesta jornada de la millor lliga del món que va arribar a Olot. Era la segona jornada que es disputa aquesta temporada de la lliga amb la participació de 8 equips. Veiem que entre les grades doncs, també s'hi trobava el president de la Unió Esportiva Olot, Joan Agustí. Els 8 equips participants són el MAP, que va guanyar el Figueres per 6 a 3, el Banyoles, que també va guanyar el Figueres per 6 a 2, el Club Atletisme Garrotxa, en el partit que veiem en imatges, que va guanyar 5 a 3 al Ramon Noguera, i el Club Atletisme Garrotxa, que va guanyar 8 a 3 al Blau,
contra els Astres. Veurem imatges tot seguit del Club Atletisme Garrotxa Blau, que eren els equips que jugaven posteriorment a l'equip groc. Tot i així, la jornada tenia un sentiment molt especial pels jugadors del Club Atletisme Garrotxa, perquè la van voler dedicar a un jugador especial pel club. Avui també hem celebrat l'homenatge a un jugador que ens va deixar per festes d'altura, que és l'Henry, que tots ens l'estimàvem molt i creiem que és important poder-ho repetir i poder-ho dir. O sigui que avui li dediquem els partits, cada dia pensàvem en ell, però avui fem això. I el que fem és això, la jornada de Lliga, i ens trobem més menys un cop fem la jornada, un cop cada 3 setmanes. Ara actualitzem 3 resultats. Anem primer de tot a l'hoquei a la Nacional Catalana, perquè l'hoquei Olot va aconseguir recuperar de nou la victòria guanyant 3-5 a la pista d'Alcaldes després de 3 partits sense puntuar. Lluc Jiménez va fer un hat-trick i on també s'ha de destacar la bona actuació del porter Pau Flores. El proper partit serà el Cerdanyola-Olot. En aquests moments l'Olot es troba a la 8a posició i el Cerdanyola a la 12a. També hem de destacar la 2a posició de Martí Baireda, l'última bicitrial de la temporada celebrada a Premià de Mar en el marc de la Copa Barcelona. El pilot de bike trial garrotxí doncs, va aconseguir aquesta 2a posició en la prova del Maresme. I també hem de destacar els resultats dels atletes del Club Natació Olot, que el passat cap de setmana van guanyar el Campionat de Catalunya de curses de muntanya per a categories absoluta i veterana. La Núria López en categoria de 50 anys i en Joan Blanc de majors de 70 anys van pujar al graó més alt del podi. I acabarem també amb un apunt del Club Ciclista Infantil Olot, que el trofeu Olímpia ha disputat a Amer, hi van participar 27 corredors, i on cal destacar la 3a posició en categoria cadet del corredor olotí Isaac Vilarrasa, que en aquests moments corre pel Cal Anglada. I anem ara sí a repassar 2 curses d'atletisme de la Garrotxa. La primera, a la cursa a plec de Sant Martí de Santa Pau. Aquestes imatges ens les passa a través de Twitter Pep Santa Pau, l'alcalde de Santa Pau, Pep Companys. A la cursa de 8,5 km va guanyar Ior Prigiani amb un temps de 46 minuts i 7 segons, seguit de Marc Beletrani, a només 13 segons de Prigiani, i Judit Buils va ser la primera femenina. En la cursa llarga de 14,5 km, el vencedor va ser Ismael Vila, seguit de Marc Reixac, i la primera femenina va ser Elisabet Costa. Ismael Vila va guanyar per un marge de només 5 segons a Marc Reixac. A la cursa de la Plec Sant Martí hi van participar 225 atletes. I també va tenir lloc la cursa el mateix dia, aquest mateix diumenge, la cursa de la Mare de Déu del Mont de Beuda. A la cursa curta de 12 km, el primer classificat va ser Abel Volance, seguit de Ricky Soler, i la primera femenina va ser Laura Plana. I en la categoria de 21 km, el primer classificat va ser Ignasi Riuró, seguit de Joan Comas, i Laia Guàrdia va ser la primera femenina. Les victòries es van assolir amb només 1 minut de diferència en totes 2 categories, o sigui, curses molt ajustades d'una cursa magnífica que ens deixa imatges com les que veiem en pantalla passant pel santuari de la Mare de Déu del Mont. Hi van participar un total de 176 atletes. I acabem amb una mala notícia en l'àmbit del rugbi. Tot i així, els ànims i el positivisme dins l'equip del rugbi segueixen ben vigents. Tot i cridar pit i collons, però no va tenir prou només amb això el Garrotxa-Banyoles Rugbi per aconseguir la victòria contra el Barça B, i van perdre per 32-12. En aquests moments el Garrotxa-Banyoles segueix penúltim a la classificació i el proper partit l'ha de disputar contra el Sitges, el 2è classificat de la categoria de la primera divisió catalana de la categoria. I amb el rugbi acabem la banqueta d'aquesta setmana. Nosaltres hi tornem la setmana que ve, com sempre, repassant l'actualitat esportiva de l'esport comarcal aquí a la Garrotxa. Moltes gràcies i fins la setmana vinent. Necessites equipar-te per practicar el teu esport? A Base Font Esport sabem que et convé en tot moment i t'aconsellem en la teva tria. Som la base del teu esport. Confia en nosaltres.
Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'Hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts.